La ciutat de Girona té una tradició de més de 3 dècades de treball en els àmbits de la cooperació al desenvolupament i la solidaritat, com a resultes del treball constant que han dut a terme les entitats i ONGs de la ciutat, així com del progressiu forjament d'una política pública de cooperació. La crisi econòmica ha intensificat els qüestionaments d'aquesta política pública amb l'objectiu d'establir classes entre les persones afectades per la pobresa, tot alienant i desconeixent les causes que la generen a casa nostra o fora del nostre país. Per contra, a la ciutat de Girona, igual que en d'altres ciutats i pobles del nostre país, s'ha seguit treballant de manera constant per construir una societat civil internacional que contribueix de manera directa a la lluita contra la pobresa, la desigualtat i la justícia social. Aquest treball s'ha consolidat gràcies a la constància i al compromís del teixit associatiu de la ciutat, com del propi Ajuntament, que a través del Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació han treballat de manera conjunta a la realització i promoció de recursos destinats a activitats d'educació per al desenvolupament, a la sensibilització i a projectes de cooperació al desenvolupament. Perquè creiem que impulsant un model basat en l'educació transformadora i la cooperació internacional es pot avançar cap a un model de societat més justa i solidària. Les accions de cooperació al desenvolupament són un motor de transformació social que ens aporten a la ciutat un enriquiment de coneixements i experiències que han contribuït directament a la construcció d'una societat que cada vegada és més conscient de que viu en un món globalitzat de manera molt desigual. Les ONGs de Girona han tingut un paper fonamental, per exemple, en la campanya d'alfabetització de Nicaragua, que han convertit Nicaragua en un país lliure d'analfabetisme, no? I dintre la coordinadora d'ONGs de Girona tenim gent que està treballant a determinades parts de Senegal, a determinades parts de Gàmbia, hi ha gent que està treballant al Paraguai, hi ha gent que està treballant al Sàhara. Doncs aquesta gent estan fent un projecte i estan tirant endavant unes situacions. El que passa que potser no s'explica suficientment per intentar entendre. Potser no s'ha vengut bé aquí, això també és important. Però s'ha d'entendre que hi ha hagut poc interès per part de les institucions per intentar saber com la cooperació internacional o la solidaritat internacional podia canviar el país del sud. És que la cooperació, contràriament a el que es pensa la gent, no és una història allunyada de les nostres realitats, sinó que és una història molt propera. A veure, quan dic això? Per què ho dic? Ho dic perquè, per exemple, aquí nosaltres, en aquest moment, si vas a Salt, si vas a qualsevol poble on hi hagi un volum de fills d'immigrants que en aquest moment ja són catalans, tu amb aquests fills d'immigrants, siguin blancs, siguin negres, siguin d'Equador, siguin d'on siguin, tu no els hi pots dir que s'oblidin primer del seu substracte cultural. El que els has de dir és que aquest substracte, doncs realment tu, encara que estiguin visquent aquí a casa nostra i que se sentin catalans, aquest substracte tu els hi mantindràs i els hi potenciaràs. I de quina manera els hi pots potenciar? Doncs ells no perden mai el contacte amb les seves famílies d'origen. Doncs les seves famílies d'origen, essencialment, tu fas cooperació amb aquestes famílies. Nosaltres em sembla que hem de ser humils i intentar entendre que hi ha un col·lectiu que coneix perfectament les necessitats de la zona on habita, i aquest col·lectiu de les necessitats de la zona on habita, aquests són els que han de dir realment el que fa falta. ACAPS és l'Associació Catalana d'Amics del Poble Saharaui. I en principi, entre els nostres principals objectius està ajudar el poble saharaui a aconseguir la seva independència i que puguin tornar a viure tots junts en el seu territori, que ara estan al camps de refugiats de Tindouf, acollits pel poble algerià. A Girona, ACAPS va començar l'any 1995 portant uns nens saharauis a l'estiu acollits en famílies gironines. No sé, l'única cosa que me'n recordaré sempre és com vaig veure la piscina. Perquè clar, estava al mig del desert i tot era sorra. I no sé, en Ferran sempre m'ho explica que quan em vaig posar davant de la piscina em vaig posar a cridar aigua, aigua. Mira, aquest any hem fet diversos projectes. El de colònies, com deia la Montse, que és el projecte Estrella, que fem venir els nens quan són petits.
és el que ens va més bé per donar a conèixer el conflicte, perquè vulguis que no, aquí la gent et pregunta d'on t'ha sortit aquest nen que portes, evidentment no és teu, un nen morenot que no té res a veure amb els que tens tu a casa, llavors pots explicar una mica d'allà on ve, per què el tens, què passa, i llavors en fem allà, sobre el terreny. Bàsicament allà col·laborem en temes d'escola, escola bressol i escola de primària, amb projecte sanitari, aquest any hem equipat el dispensari que tenen a Farcia, i a més hem col·laborat durant uns anys, hem col·laborat també amb escoles de discapacitats. Allò que necessitin ells, no? Que és el més important. No? Si ells tenen unes mancances determinades, són aquestes les que hem de mirar de suplir. Estem col·laborant en un camp de refugiats. És que és evident que si no el mantenim nosaltres, aquesta gent desapareix com a poble. No es poden sostenir per ells sols, no tenen feina, no hi ha llocs de treball. Hi ha gent allà molt formada, que tenen 2 i 3 carreres universitàries i estan allà tirant fet el te. Vull dir que, per tant, és diferent aquesta ocupació. Penso que aquesta és mantenir-la perquè no desapareguin com a poble. Ahora nosotros vamos a liberar una guerra, pero esta guerra ya no va a ser con fusiles, con FAL, con pistolita ni rifle 22, sino que ahora va a ser con un lápiz y un cuaderno. Tots els projectes que s'han fet a Bluefields podran tenir les crítiques que puguin tenir, però tenen una virtut, per mi, importantíssima, que ha estat el consens del consistori. Jo crec que això és fonamental. Aquest recolzament a l'alfabetització i especialment, diria, a les comunitats indígenes, perquè són ja lingüísticament pobles a extingir, doncs jo crec que és molt, molt important. La primera demanda que vàrem fer va ser l'educació. Jo em vaig quedar perquè era superpobre, ens varen poder oferir uns bananos i una mica d'arròs i un fresco de coco, no en tenien més, no? I a la tornada, jo a aquesta persona que ens acompanyava d'aquí a la Lila vaig dir, hòstia, don Jimmy, però com és possible que una comunitat en una situació de pobresa tan extrema, la primera demanda que es fan sigui educació? I me'n recordo que em va dir, mire, professor, no, perquè t'eleven el rang de seguida, no? Es que fíjese que los frijoles duran un día y la conciencia dura tota la vida. Abandonar la perspectiva dels diners i centrar-se més en la perspectiva de les persones. Perquè, en definitiva, l'internacionalisme no és un problema econòmic, és un problema de solidaritat, és un problema de consideració de la vida. Des de Justícia i Pau ens arriba aquí una eina molt interessant que se'n diu l'Agenda Llatinoamericana. L'Agenda Llatinoamericana ens arriba dels comitès Escorromero de l'estat espanyol, però nosaltres ens la vàrem fer nostra des de Justícia i Pau. I vàrem dir que això és un llibre i és un clàssic, hi ha uns recursos interessantíssims i hem de buscar la pedagogia adequada perquè aquest missatge tan ric es faci extensible a la societat. Crear pensament, crear opinió, comprometre's, fomentar el teixit social. I és aleshores com vàrem proposar a la coordinadora de Grangers de tirar endavant una campanya d'educació popular amb valors i que tenia com a fil conductor l'agenda llatinoamericana amb la pedagogia que també ens ve de Llatinoamèrica, que és la pedagogia de Paulo Freire. L'agenda és un pretext. I aquesta excusa és un pretext perquè puguem tenir tota aquesta comunicació, aquesta relació. Això, esclar, no es mida, com et deia, però que es palpa, que es nota, que es respira un aire fresc, un aire engrescador. Clar, per això ja diem que l'agenda és una eina, allà en diuen reevolucionària. Un pagès camperol molt al nord de Nicaragua, que tampoc sembla que... però són unes lliçons magistrals. La cooperació ha de tenir un objectiu clar. Si l'objectiu és transformador, és a dir, canviar les situacions, anar a l'arrel del problema, el mateix fer,
una actitud puntual, si no vol canviar també, no serveix per res, o està fent mal. Hem de canviar-los al de baix. I si des de baix anem fomentant aquests valors, anem creant pensament, ha d'haver-hi un moment que aquesta ètica, que aquests valors humans ja assumeixin compromisos, han de passar a l'acció, i hi hagin voluntats polítiques, i aquests valors humans són els que s'han de traduir a la ment i al cor de les persones per canviar el món. Soy responsable de una asociación que se llama Asociación Sociocultural Casumay, que tiene un grupo musical. La primera, dar a conocer nuestra cultura a la gente aquí. Somos de aquí, tenemos que enseñar nuestra cultura a la gente aquí. Segundo, dar a conocer la cultura a nuestros hijos que están escuchando aquí. Porque si no le enseñamos nuestra cultura, no conocerán la cultura de los seus pares. Ara mateix estem treballant en la línia de cooperació internacional per a Senegal. No, normalment les dues parts tenen de guanyar alguna cosa, perquè el que rep que guanya, però normalment hi ha una mica de part que el donant també té de guanyar, perquè la part no està proporcional. Cada día darle de comer a los niños que tenemos 30 niños, pero aparte de estos niños, hay algunos adicionales, alrededor tenemos como unos 40, que van cada día a comer, es un comedor diario. Luego que le podemos subvencionar las becas escolares, que estos niños puedan estudiar. Cuando viene, lo veo en el comedor, claro, ellos son 30 y tienen que entrar 30 a comer. Pero alrededor hay más niños que se te ponen en la puerta. Pues ellos, sin que tú los estés viendo, claro, porque estás sirviendo, cogen y llaman a los amiguitos, los que están en la puerta, y les dan comida. Sí que es por altruismo, pero yo creo que sí, el que te ayudes tú no está mal. Si tú no te ayudas, entonces tampoco puedes ayudar. Sí que es verdad que es un poco como contradictorio, ¿no? Es como un antagonismo de que ahora, tal como estamos así aquí en España, ¿no? En crisis, que estamos en esta situación, es un poco antagónico, ¿no? Decir, vamos a ayudar a otros países sabiendo que aquí hay necesidad, pero no creo que se llegue a la altura de la que se vive allí en Colombia, ¿eh? Sobre todo la vulnerabilidad de estas necesidades así básicas, ¿no? La comida, la salud, la educación. Bàsicament, les línies de treball d'Enginyers Sense Fronteres són temes d'aigua, temes de sobirania alimentària i d'energia i indústries extractives. Enviàvem inicialment alguns companys del grup, 2 o 3 persones, 3 mesos a l'Equador, a muntar 3 panells en una escola, 4 panells més en una altra escola d'una zona aïllada, llocs amb una logística molt complexa per visitar, avionetes, una avioneta només per portar el combustible, una altra avioneta que ens porta a nosaltres tècnics, el combustible per les canoes per estar 6 o 7 dies per uns riuets de l'Amazonia i visitant cada casa, fent enquestes a cada família. Hi ha moltes feines que són 2 o 3 dies de treball coordinat en el qual participa tothom, no? I normalment l'agraïment i la felicitat, diguem-ne, de la comunitat queda molt ben retractada en les últimes jornades d'aquestes instal·lacions, que després el que tenim és la sort que sempre, d'una manera o una altra, surt una festa en ella. Sí. No sé, suposo que buscàvem una mica la forma de trobar allò que la universitat no ens donava, o no sé. I vam trobar això per una xerrada que van fer i parlant amb els voluntaris que hi havia abans, doncs ens vam animar.
coneixent en Facu per Skype. Sí, i això, fins que a poc et vas animant, vas començar a organitzar totes les activitats, a participar-hi, a aprendre xerrades i cursos formatius per després poder-los donar a escoles i a centres cívics, instituts. Crec profundament en el que fem, crec que realment tenim un impacte, que hi ha gent que necessita això, donem el que necessiten. I el que fem també és donar un exemple de que es pot anar per un altre camí. O sigui, el model energètic en el qual no estem conformes aquí, per exemple, a Catalunya, amb la cooperació allà estem demostrant o intentant demostrar que aquest camí pot existir i ens el poden acabar ensenyant. El nostre projecte el que fem és el que seria supervisar, una mica col·laborar en què funcioni una escolita amb 2 professores d'atenció especial a discapacitat, de llenguatge de signes, i també per cecs, sords i discapacitats físics, una atenció fisioteràpia en els nanos que ho necessiten, i nosaltres també el que ens encarreguem molt és com rutlla tot aquest tipus d'ajuda o de projecte que gestiona des d'allà ASOPEDI. ASOPEDI és l'Associació de Discapacitats de Huacatán, a Guatemala, que seria la nostra contrapart natural. El fet d'ajudar-los amb aquest col·lectiu, el que els hi ha donat 10-12 anys després, és que estan orgullosos de ser aquest col·lectiu, surten al carrer i a més els valoren a tot el poble perquè és una associació amb cara i ulls i amb ganes de fer. De fet, a Guatemala tenim el contacte va ser a Huacatán, però el que és el cantó de la capital, una ciutat colonial que es diu Antigua Guatemala, i allà el que tenim és un taller de fabricació de cadires de rodes. Tenen. És que nosaltres també donem el suport o els recursos per fer-ho. És un col·lectiu de discapacitats en el qual aquests nanos tots tenen una formació, del qual tenen beques per estudis, beques per llengües, tenen una formació en la qual en aquesta associació hi ha el que és la imprenta, el taller de fabricació de cadires de rodes, l'ortopèdia, i després tenen una petita escolita també per nens discapacitats en el centre. El que em passa a mi és que quan vaig a altres països, com per exemple a Guatemala, i vols identificar el que són les cremades, veure què hi ha, gent com jo no hi és, perquè no se n'han sortit. El fet de veure que hi ha gent que no té aquest 90%, 90, 80, 70, me n'adono, no és que tingui un reflex, sinó que realment me n'adono de la sort que he tingut d'estar aquí. Hi ha temes com gènere, pau, infantesa, salut. Tots aquests gèneres es contemplen molt en el tema de la cooperació i realment s'han de contemplar. Però la discapacitat els abarca tots. Jo crec que des de la discapacitat pot solucionar molts més temes que ja hem vist, en realitat, com l'exemple és la pau. L'Institut d'Assistència Sanitària juntament es va vincular amb la Comunitat Terapèutica del Maresme, o al revés, més aviat la Comunitat Terapèutica del Maresme, va demanar una mica la participació de l'Institut d'Assistència Sanitària, aprofitant que la ciutat de Girona estava agermanada amb Bluefields, i a partir d'aquí l'Ajuntament va entrar en un conveni de col·laboració amb un projecte de cooperació. El CAPS és un centre, és una mica el projecte concret, que és un centre d'atenció psicosocial, és a dir, que atén les demandes amb salut mental, que és l'únic centre que hi ha en la regió del RAS, que és la regió del Caribe, l'Atlàntic Sur, a Nicaragua. La gent hi pot anar per iniciativa pròpia o derivat dels puestos de salut, que serien com els ambulatoris. Per altra banda, aquest projecte també té una part que és amb la prevenció de drogues a les escoles, tant de primària com de secundària. Sobretot em va impactar molt de com podien exercir la feina que nosaltres fem aquí amb tants pocs recursos, i com ho feien i ho podien fer molt bé, i fins i tot aspectes d'una manera més humanament més bona que nosaltres. Així com d'entrada i amb l'experiència que he tingut, em surt com això, més aviat com un intercanvi de poder-nos aprofitar de les diferències. Justament el que interessa són les diferències de cadascú,
el que tu pots aportar a l'altre i l'altre tu, no? L'intercanvi de professionals, no? Tant gent que ve d'allà, que han vingut diversos professionals, com gent que va d'aquí, no? Cadascú portant les seves experiències, no? I des d'aquí ni adoctrinar, ni pensar que la manera de fer-ho és molt millor, sinó que una mica compartir, perquè ells tenen moltes coses a dir, moltes coses de les que nosaltres podem aprendre. La petjada ecològica que tenim en el món és excessivament elevada i això ens està portant a un carreró de crisi ambiental global de la qual cada vegada en parlem més i som més conscients amb el canvi climàtic, amb problemes de desequilibri en la distribució dels recursos, etc. Tenim una col·laboració amb l'àrea de cooperació de l'Ajuntament de Girona amb la campanya La Manduca no caduca. Ja són 2 anys que l'àrea de cooperació ens subvenciona aquesta campanya per sensibilitzar la ciutadania de les problemàtiques socials relacionades amb les problemàtiques ambientals. És a dir, el fet que hi ha persones que tenen dificultats d'accés a aliments i en canvi tenim un accés d'aliments que acaben rebutjats. El que busquem és recuperar i aprofitar aliments que serien malbaratats, que serien rebutjats però que són comestibles. I és que estem parlant que a escala mundial una tercera part de tots els aliments que es produeixen es llencen, no es mengen. Llavors, ja sigui en aquest nivell de la fase de producció, a la fase de transformació, la fase de distribució, la fase de comercialització, la fase de la restauració o a les llars, globalment estem parlant que una tercera part dels aliments del món no es consumeixen. I a la vegada sabem que cada dia moren 50.000 persones de fam. Vull dir, per què jo he de considerar que tinc el dret a fer malbé el que he rebut per viure i que ha de ser pels que encara no estan aquí. Em sembla que amb això hauria de ser suficient per començar. Estem parlant de Bala d'una ciutat d'uns 3.000 habitants, concentrats en el que és la ciutat, però el seu entorn engloba diverses poblacions o aldees que hi viuen persones que moltes d'elles, o quasi bé la majoria, són discapacitats. Des d'aquí el que estem fent és convocar convocatòries de voluntariat a professionals que se dediquen a tal cosa, a tal malaltia o a tal discapacitat, per tal de donar servei a aquelles persones allà durant el temps que es queden aquests voluntaris i també serveixen com a formació a les persones que estan atenent en el centre que estem gestionant. És que té un sentit tan ampli que jo a vegades no li trobo les explicacions, però la cooperació per mi bàsicament és sentir-te part d'aquest món i no hi ha fronteres. Jo puc ajudar aquí i puc ajudar allà i que no tingui un sentit és perquè hem de compartir la riquesa i crec que la cooperació és essencial per frenar no només quan parlem de la immigració il·legal i aquestes coses, sinó per frenar la pobresa, perquè el que estem parlant no de la immigració, sinó de la pobresa. Yo me llamo Mamadou Faye, soy el presidente de la Asociación para el Desarrollo de Río Senegal. El primer objetivo es la inserción de los inmigrantes que llegan. Tenemos que ayudarles y empujarles un poco para conseguir lo que tienen que conseguir, el empadronamiento, aprender la lengua. Y el segundo objetivo es el intercambio intercultural entre la cultura senegalesa y la cultura catalana. Y luego tenemos también un otro objetivo que es dedicarnos a la cooperación para poder ayudar en el máximo las comunidades que hemos dejado ahí. Hemos obtenido también de la Diputación de Gerona un proyecto para adquirir una ambulancia que he llevado desde aquí hasta Senegal, conduciendo.
Después también hemos obtenido una financiación para construir una aula informática en la escuela primaria de mi pueblo, financiada para el Ayuntamiento de Girona. El Ayuntamiento de Girona también nos ha ayudado el año pasado a construir 2 aulas y cada año presentamos un proyecto. Pero siempre es un proyecto pensado ahí. Hacemos cooperación para que la cooperación pueda impactar positivamente. Pero si hacemos cooperación para gastar dinero, no és una bona cooperació. Un dels projectes finançats per l'Ajuntament que el que fa és la sensibilització de joves de quart d'ESO amb algun dels instituts de la ciutat, Santa Eugènia i Montilivi concretament, que són dos instituts ubicats en barris o que acull un tipus de població molt concreta i que cal fer un treball de sensibilització dels nanos davant de la diversitat en què està composta la nostra societat. Quan treballem amb un grup de joves o amb un grup de dones, és col·lectivament decidim què fem i què volem fer i com ho volem fer-ho. De manera que apoderem a les persones perquè siguin els protagonistes de la seva pròpia decisió i de la seva pròpia vida. Per tant, d'una manera o altra el que provoquem és que això ho traslladin no només a les vides pròpies, sinó també a la família i d'aquí sigui una taca d'oli, no? Que es vagi d'una manera o altra. A mi tot el que fa referència a treballar per transformar aquesta societat, crec que d'una manera o altra motiva la meva persona des de que tinc no consciència, però sí que tinc possibilitats de triar què vull fer, què vull deixar de fer. SATEM és una entitat que es va fundar fa 40 anys ara a Barcelona per fer sensibilització, per treballar sobre les desigualtats nord-sud. El fet que el preu del cacau o del cafè s'estableixi a Holanda i no en els països d'origen és un exemple que això de la llei del lliure mercat és una fal·làcia, perquè el preu no el posen els agricultors que cultiven el cacau, per exemple. Hi ha vegades que no saben a quin preu se'ls pagarà el cacau que estan fabricant. I el que promovem és el consum responsable, que s'ha pagat el que és just a les famílies, que no hi ha explotació infantil, que hi ha equitat de gènere, que es paga el mateix als homes i a les dones, que llavors es promou que hi hagi inversió en la comunitat per part d'aquesta gent que té els acords amb la plataforma de comerç just. Però pots decidir en la mesura en què tens la informació i això és per el que SATEM treballa. Perquè la ciutadania dels països del nord, que és la que pot votar, perquè el que està a la plantació no pot votar, aquest cada dia sap que s'ha d'aixecar i anar a treballar X hores, o les noies que fabriquen en les fàbriques tèxtils, també de Turquia, de l'Índia, de Bangladesh, del Marroc, doncs elles no tenen opció, saben què és això o res. Si et dediques a fer això és perquè jo penso que al final és segons el caràcter de les persones, que fem allò que realment ens dona una satisfacció personal a nivell de valors fer, i que la gent que és així altruista ho és perquè ho és. Hi ha gent que no té consciència de que es poden fer les coses d'una altra manera. Evidentment la publicitat, els mitjans, el poder econòmic instituït no col·labora que tinguem aquesta formació, aquesta alfabetització política que em diuen Ceba Esparra, i llavors això ho hem de desenvolupar entre tots per poder fer el canvi que volem. El treball de la Universitat de Girona al Sàhara va començar a mitjans dels anys 90. L'any 94 vam rebre la invitació per part del Front Polisario de visitar els camps de refugiats i se'ns va fer un encàrrec de treballar en l'àmbit de la cultura i de la identitat i del patrimoni cultural saharaui. En concret, se'ns va demanar, el primer de tot, va ser de crear un museu, cosa que resultava bastant sorprenent, per situar-lo en els mateixos camps de refugiats. Llavors vam valorar la proposta, tenia sentit, perquè la idea era fer un museu que servís per donar a conèixer a la mateixa població saharaui que viu en els campaments de refugiats, estem parlant de 170.000 persones, que ara ja fa 40 anys que estan instal·lats allà, doncs que a través d'aquest museu poguessin conèixer el seu passat, els territoris als quals ara no hi tenen accés,
per tenir una vida digna en un camp de refugiats no n'hi ha prou en viure, en menjar cada dia. Has de sentir-t'hi bé, has de trobar coses per fer, has de ser capaç de crear cultura. Llavors ells han fet grups de teatre, han fet grups de música. Tot el que coneixem d'allà són ells que ens ho han anat ensenyant. A través de l'interès que nosaltres hem mostrat per diferents coses, ells han après també a valorar-les i nosaltres també hem après què valoraven ells de la seva cultura, del seu passat, de la seva tradició. I en aquest sentit, l'aportació de l'Ajuntament de Girona jo crec que és molt important. És a dir, en l'àmbit de la cultura, jo crec que pels mateixos saharauis marca una fita. És a dir, el que va fer la Universitat de Girona amb el suport de l'Ajuntament de Girona, per ells és una referència. És a dir, a partir de la creació del museu, es veu que el tema del patrimoni val la pena, que els hi és útil per ells en els campaments, que els hi és útil per donar a conèixer la causa del Sàhara i que, a més, aquest suport que poden demanar les institucions no té per què restringir-se a sanitat, alimentació, sinó que l'àmbit de la cultura és un àmbit que han de cuidar. Crec que la cooperació ha de ser això, és a dir, poder participar de processos de canvi, poder participar de lluites, poder ajudar algú, però ajudar no en el sentit de donar caritat, sinó contribuir d'alguna manera i, per tant, que el que tu facis tingui sentit. Soc la coordinadora tècnica de cooperació internacional de la Fundació Plataforma Educativa i de la Fundació Utopia BCF. Dues entitats amb seu aquí a Girona, però també que tenen seu a Barcelona i altres indrets nacionals i internacionals, i que treballen en pro del desenvolupament humà sostenible i en pro de la millora del benestar de les persones. Les nostres entitats, tant Fundació Plataforma com Utopia, treballa a Centroamèrica, treballa a Marroc, treballa al Senegal, treballa a Uruguai, però en aquest cas concret dels 3 projectes de l'Ajuntament és Guatemala. Jo crec que és la voluntat, perquè ha de ser molt de dins, és la voluntat de poder acompanyar un procés. Jo crec que això és la cooperació. Pues per mi és poder contribuir una mica amb el desenvolupament del meu país, no? Per exemple, quan jo vaig arribar aquí, vaig veure moltes coses i moltes activitats que fan, que jo deia com m'agradaria que també es realitzaren allà a Guatemala, en aquest cas, no? I bueno, jo crec que potser en la participació que jo faig amb la Fundació Utopia, crec que puc contribuir una mica a que el meu país tira endavant també, no? Doncs jo crec que això per mi és la cooperació en aquest cas, no? Poder ayudar una mica. Mi trabajo diario en sí es hacer formaciones, charlas sobre los buenos hábitos, el dar la buena alimentación de los niños, aprovechar los recursos que tenemos y ayudar a la mamá a hacer una consejería personalizada con él, como tener cuidado sobre la alimentación con sus niños, su salud y tener un mejor crecimiento y ver a sus niños sanos, ¿verdad? Que toda madre eso quiere para sus hijos. Les accions de cooperació i educació per al desenvolupament són un motor de transformació social que aporten a la ciutat un enriquiment de coneixements i experiències que contribueixen directament a la construcció d'una societat que cada vegada és més conscient que viu en un món globalitzat de manera molt desigual. Estar en contacte amb altres societats i conèixer altres dinàmiques ens ha ajudat a resoldre els nostres problemes, a afrontar problemes globals des d'allò local. Podríem dir que la cooperació s'ha convertit en un mecanisme enfocat en aconseguir la redistribució de la riquesa a escala mundial, però sobretot la cooperació ha contribuït directament a l'educació, ja que els valors que es desprenen són els que hem utilitzat per edificar la nostra societat. Diàleg, pau, cooperació i justícia.